I aquesta setmana també es començarà a subministrar la segona dosi o dosi de reforç a aquelles persones que han estat vacunades amb Janssen. Se'ls administrarà una segona dosi de les vacunes de Pfizer o Moderna i caldrà que hagin passat almenys 3 mesos després d'haver rebut la primera injecció. Es calcula que al conjunt de Catalunya prop de 350.000 persones han rebut la vacuna de Janssen contra la Covid-19. Ara bé, no seran vacunades aquelles persones que van emmalaltir de Covid-19 abans de rebre la primera dosi perquè haver passat la malaltia abans de ser vacunat és el que més protegeix.